Bé, segur que alguns nens i nenes... Segur que alguns d'elles s'han quedat amb ganes de fer més preguntes amb Pasqual Maragall, el president Maragall, i a Rosa Maria Cerdà, i és moment de la segona tongada de preguntes. Comencem pel Sergi, ara? Pasqual, tu fas com a Polònia que fas cabron. Això faig? Ja li diré el queco, que no es passi, però es pensi. No, pobre, a veure si perdrà el lloc de treball, que aquesta criatura es diu que no se sent bé. I estàs trist per no ser president de la Generalitat? No, trist, no. No és que sigui desagradable, no. Té més aspectes agradables que no pas el contrari, no? Però és nou. No, el que passa és que m'haig d'anar acostumant amb això, perquè... Laia? A quina edat vau marxar de casa? Ai. Jo encara no... Ai, ara sí que m'has mort. Jo de casa no vaig poder marxar mai. No. T'hi vas quedar? M'hi vaig quedar, em vaig quedar a casa. I encara hi soc, amb la família ampliada, diferent. Potser vaig marxar d'una casa, però quan ja era molt gran. El president Maragall? Però la família va ser la mateixa i... 25 anys. 25. El que passa és que ara torno a viure a la mateixa casa. Ara torna a viure a casa els pares. Es van morir els pares i en fi, sí. Hem anat... Home, la casa és en xiquit, perquè... Els nois de mitjana es queden a casa fins als 28 anys i les noies fins als... Perdó, les noies fins als 28 i els nois fins als 30 anys o més. Per què? Per què triga tant a marxar la canalla, per dir d'alguna manera? Què vols dir? Per què l'edat de casament... S'ha enredarit tant. Sí, ja en dèiem abans, no? Perquè costa més guanyar-se la vida, perquè han de ser dos... per guanyar-se el mínim. Comprar-se la casa o llogar-se-la. Però també hi ha una cosa, que és una opció molt lliure, això ara de casar-se o no casar-se, o de casar-se sent homosexual o sevillana o el que sí. I hi havia fa anys, no molts, potser no tants, que molts casaments eren concertats, la gent sabia amb qui s'havia de casar quan no sé què, de les famílies, tot això ja afortunadament no existeix. Per cert, ja que deies això, tu has fet de sevillana en una pel·lícula? Ara hi he pensat? Sí, he fet de sevillana. D'una dona que a certa edat descobreix que li agraden les dones i... Descobreix que s'enamora d'una persona que tenen moltes coses en comú, que és la música, i ja està. I ara t'acaben de donar un premi. Sevillana no se n'és. I ara t'acaben de donar un premi al Festival Gay de Bilbao. Sí. Veus? Sí, al Cinegoc. A part del de Cáceres. Perquè a part de temàtica homosexual n'hem fet moltíssimes de pel·lícules, perquè és un tema que dona molt que sí, de tota mena, sí senyor, però ara parlàvem d'això. L'ha vist, president, fer la funció del càncer? No, ara ja està. Home, però ho tornaràs a fer, Home, l'he fet 3 anys, Vaig acabar el 17 de desembre i això és el que m'ha crescut el cabell des del 17 fins ara, Déu-n'hi-do. Els 3 anys més complicats de la meva vida. Del pèl no en sabem què. Sí, diu que T'has agafat els 3 anys més complicadets de la meva vida. Jo no sé, però a mi aquestes dues nenes em tenen el cor robat. Amb aquesta edat, quants anys teniu, Erea? Jo 8. 8 i 8. I ja estan pensant, s'imaginen, senyor Maragall, ja estan pensant en cuidar els seus pares quan siguin grans. Però quina mena de responsabilitat tan jovenetes, no? Primer de volar molt i fer moltes coses, no? Sí. Molt bé, doncs així ens hem arribat a final avui de No em ratllis. Agraïm molt a Rosa Maria Cerdà i al president Maragall que hagin vingut a fer-nos costat a un espai de nens. Jo sé que és perquè és de nens, si no, no haguessin vingut cap dels dos segurament. O sigui, el factor seducció ho tenen ells, les criatures, més que nosaltres. Gràcies a tots dos, de veritat. Molt bé, gràcies a vosaltres. I marxem amb la marca de la casa. Ara què? La marca de la casa és el No em ratllis, president. El No em ratllis. Però què vol dir No em ratllis? Explica-li, Kenan. Vol dir que no em repeteixis més les coses. Clar. Vol dir no m'empiquis, oi? Però això és mallorquí. Això és de Mallorca. Aquesta és, si més no, la marca de la casa. Això és de Mallorca. I com cada dia, quan ens acomiadem, ho farem, d'acord? Doncs vinga, 1, 2, 3, allà. No!